Bon dia, bon dia, bon dia al dematí. Cantar és aprendre, cantar és, ens uneix, cantar és jugar i els nens quan juguen és quan aprenen i interioritzen tot el que reben. Cantar ens fa sentir bé perquè passen coses a nivell físic, a nivell hormonal, que ens fan sentir millor, i cantar és estima. La cançó és el primer llenguatge dels infants, els infants entenen millor la música que les paraules, i per això és superimportant que l'integrem com una manera de comunicar-nos amb ells, una manera de comunicar-nos que ve des de les emocions, de l'afectivitat, i per això s'integra molt més i queda la memòria per sempre, i des del punt de vista pedagògic ens aporta tot això també. Totes aquestes coses que estem rebent des de les cançons ens estimulen i ens ajuden a créixer a tots els nivells, a nivell psicomotriu, a nivell cognitiu i a nivell emocional. Em preocupa l'ús de les noves tecnologies i sobretot, tot i que jo tinc moltes cançons al YouTube i el YouTube ha sigut una manera, i les noves tecnologies, d'arribar a moltíssimes famílies i a molts nens i nenes, i això ha sigut fantàstic, però sí que és cert que hem d'aprendre a limitar les estones que els nens i nenes dediquen a això, a estar davant d'una pantalla. Que un nen miri el meu videoclip no és l'objectiu principal. L'objectiu és que les famílies aprenguin aquella cançó i la converteixin en una cançó que ens vincularà efectivament amb els nostres nens. I necessitem aquests moments de qualitat afectiva amb els nostres infants, i la cançó ens ajuda a això, a cohesionar-nos com a família, a cantem al cotxe, i també a nivell pedagògic, per suposat, en l'entorn de l'escola, no? Ens ajuda a cohesionar els grups i ens ajuda a aprendre, però sempre des d'aquest vincle afectiu molt potent.